Telefònica manté que l'origen de l'avaria són uns cables mullats per unes filtracions d'aigua a causa d'unes obres al carrer de Pere IV. La companyia assegura que ha estat reparada aquesta setmana i que només queden petites incidències residuals que se solucionaran en els propers dies. El mes que han estat sense telèfon ha tingut molta incidència en el comerç. L'aparell de cobrar amb targeta Visa va per internet i tampoc funcionava, tenies que enviar els clients a buscar un banc. Aquesta ha estat la principal problemàtica entre els comerciants afectats, entre els quals hi ha bona part dels paradistes del mercat del Poble Nou. No podíem ni rebre trucades de proveïdors, clients, just als vols de Nadal, que hi ha moltíssima feina. I ha sigut per nosaltres horrible. N'hi ha que encara no han recuperat la línia i que tenen problemes diversos. No ens va el tema de la recepta electrònica, o sigui, no podem connectar amb el servidor remoto que pertany a la Seguretat Social per accedir a les receptes. Les associacions de veïns de la zona n'han detectat uns 300 afectats. També que en alguns casos s'ha resolt la incidència, però que en d'altres no o s'ha resolt malament. Asseguren que hi ha creuaments de línies. Tot i això, el més preocupant per ells són les persones grans usuàries del servei de teleassistència que necessita el telèfon per funcionar i encara no en tenen. Per aquest motiu s'adreçaran a l'Ajuntament. Per demanar responsabilitats i també veure i demanar-li a l'Ajuntament també la intervenció i què està fent per moure's amb el tema aquest i resoldre el problema. Reclamen mesures com que no els cobrin la factura d'aquest mes i que es renovi tota la línia telefònica de la zona perquè no es repeteixi una situació així.